كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. الشوب دي سي بالا فوستا بلاتا السيلانسي سريا دو. Семь раз отмерь и один отрежь. Set vegades mateix i abans de tallar. Vol dir que has de pensar molt bé abans de fer alguna cosa. Pícamelo fino, que lo quiero pa que chimba. Que vol dir explica-m'ho clar perquè ho entengui. A agua de correr e a xente de falar no se pode privar. És a dir, que hi ha coses que no es poden prohibir ni evitar, com que l'aigua corri ni que la gent parli. Prou que plou, però pel que plou, plou poc. Wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf in. Vol dir, si caves un clot per un altre, pots caure tu. No hay en la vida nada como la pena de ser ciego en Granada. Això vol dir que si Granada no pot veure, és una grandíssima pena. A tu lloro a l'esquerra i a tacar. Vol dir en català, cada ovella amb la seva parella. Hace escondet o padeget. Això vol dir, en el sentit literal, amagar-se darrere del dit, que vol dir fer-se el despistat. Por San Blas, la cigüeña verás, y si no la vieres, año de nieves. Vol dir, en català, que si al febrer no ha arribat la cigüeña, encara farà fred. Estàvits nosem. En català es diu deixar algú amb un pam de nas. En el pot petit i a la bona confitura. Tu si de qui nixe, que vol dir en català anar com en ell al dit. Без труда не выловишь рыбку из пруда. És a dir, no es pot treure el peix des de l'aigua sense esforç. Anar com cagalló per séquia, que significa anar perdut. Rosu gambet és el butaneric mutaixant de l'oca. I en català s'atrapa abans, un mentider que un cos. Ande yo caliente, ríase la gente. Això vol dir que tu poses les normes. Zonguichiri, marquepèlia. En català la traducció és no hi ha mal que por bé no vingui. El mus, el mà de energiixei, que hi debeix raso. És a dir, la navalla que està afilada als dos costats es talla a si mateixa. Al mal temps, bona cara. Y el chevi bohati astravi acojudo mi ajori, que vol dir es mío ser ric y sa, que pobre y malado. A cria cuervos y te sacarán los ojos. Vol dir algú xins com que tu dons tot i no en treus res. A la taula i al llit, el primer crit. I si criden a treballar, deixa'ls cridar. A falta de pan, riques són les tortes. És a dir, si no tenim tot el que volem, ens conformem amb menys.